Não escalfa o foco da ir, nem o foco da ui, e haurem de fer foc nou. Del gran silenci, ençà, tot el que es mou amb voluntat d'esdevenir. I esdevindrà. Les pedres i el camí seran el pa i la mà, i el fosc renou d'ara mateix, el càntic que commou, l'àmfora nova de plena de bon vi. Ara és demà, que ploguin noves veus pel vespre tèrbol, que revinguin déus desficioses d'amarar l'eixut. Tot serà poc. I l'eurà i la paret proclamaran conjuntament el dret de vulnerar la nova plenitud.